Sento que ja no puc confiar més en ningú. I també sento que he crescut. Ja no sóc tan il·lusa. Estic espantada i també estic empipada. No vull continuar intentant. Estic massa espantada. Per tant, tot i que encara em falten els passaports de Malta, Xipre, Hongria, Irlanda i Luxemburg, poso punt final a la meva cacera de passaports després d'haver-ne aconseguit 20. Però el meu repte encara no s'ha acabat. He de tornar a entrar al Regne Unit i aquest cop faré servir un dels passaports robats. Corro un risc important perquè a la frontera tenen una base de dades de passaports robats i, per tant, la probabilitat que detectin el meu és molt alta. És molt important que triï el millor passaport i per això he trucat al meu expert. El treball amb la foto és força bo i el d'aquí també. Sí, han fet una feina força bona. Aquest em va impressionar. Ah, sí? Perquè, de fet, el vaig comprar amb la fotografia original de la persona a qui corresponia. Jo no diria que és un bon passaport, perquè no té cap mena de protecció. Sembla fet en plàstic de cuina, francament. El d'Estònia. D'Estònia. És el model antic de passaport d'Estònia. I això és bo o dolent? És bo. El nou està més protegit. La feina és força bona. Deixa'm-ho mirar una mica més. Sí, és un passaport ben fet. O sigui que és igual de bo que el de Letònia? Està ben fet. El pots fer servir per viatjar. Segur? Dona, és millor que els dels últims que m'has ensenyat, però la garantia total no la tens mai. No tens mai el 100% de garantia perquè els poden tenir registrats com a robats. Esclar. Només depèn de tu. Si els països de la Unió Europea cooperen tant entre ells com diuen, llavors el control de passaports de la frontera haurien de detectar el passaport estonià robat, que faré servir per entrar al Regne Unit. I a més, aquest cop viatjaré amb l'Eurostar, on diuen que la seguretat és molt més estricta. Si viatges amb l'Eurostar, la inspecció del passaport és el doble. Aquí no hi ha un control de passaports, n'hi ha dos, el belga i el britànic. I he de passar pels dos. I'd like to welcome you on board this Eurostar to London, arriving at 26 minutes past 11 local time. He passat molta menys por del que em pensava. Estava tan nerviosa, tan nerviosa. Quan la funcionària britànica del control m'ha tornat el passaport, m'hauria posat a plorar de tan nerviosa com estava. Però els controls de passaport encara no s'han acabat. Quan arribi a Londres, me'l poden tornar a demanar. Welcome to London. We will shortly be arriving at London Waterloo International, where this journey ends. Thank you for traveling with Eurostar today, and I wish you a very pleasant day. És el moment de la veritat. Sóc aquí i he passat. Estic tan emocionada. Tremolava, però ha anat tot bé. Els governs diuen que intercanvien informació sobre documents perduts o robats i que els funcionaris d'immigració reben formació per detectar tècniques de falsificació.
També m'han dit que han començat a introduir passaports electrònics amb les imatges amagatzemades en un xip. Però això només s'aplica als passaports nous d'alguns països i no a la majoria dels 20 passaports que he pogut comprar. I especialment no s'aplica el passaport que m'ha permès entrar al Regne Unit. Que tingui un bon dia. Gràcies.